Manresa està fent molt bona temporada, gent molt dinàmica, gent jove, amb barreja d'algun ja jugador que té experiència a la categoria, estan fent molt bé les coses i ja et dic, en la mateixa línia, és una segona volta que serà duríssima i important perquè si guanyem posem un coixí amb un equip que està lluitant per les posicions d'accés a la lliga dels escollits. La veritat és que visitem un dels camps més complicats de la categoria, contra un dels equips favorits, que ara mateix està darrere de Balears, intentant arribar amb ells, i ens tindran moltes ganes, perquè al final els 3 últims partits amb elles han sigut molt anivellats, que només ens ha guanyat un dels 3 partits, i suposo que ja se'n tindran moltes ganes, ja només de guanyar-nos per aquesta rivalitat que pot haver-hi històrica entre els dos equips, sinó també per intentar no deixar escapar el primer lloc. Estem en una situació privilegiada i és igual de cert que si no guanyem el cap de setmana se'ns pot complicar. Per tant, el que sempre diem, no? El dia a dia i el dia a dia que ens porti on hem d'estar, però respectant el dia a dia. Si no pugem al ritme o al nivell de joc aquesta setmana a Cornellà, un dels millors equips de la categoria. Té jugadors com Carmona, com Aixalo, com Valdric, com Zaid, com Walter, jugadors d'un nivell estratosfèric i arriben amb bona dinàmica de joc. Per tant, o pugem al nivell o no serem capaços de guanyar Cornellà.